Quan tenia 14, 15, 16, 17, 18 i 19 anys, anava cada dia a l'escola bevent cervesa al carrer per calmar-me, perquè jo tenia un trastorn obsessiu, sense saber que tenia un trastorn obsessiu. És a dir, jo pensava que era l'única persona de tot el planeta que tenia aquestes idees absurdes al cap. I per calmar-me necessitava cervesa per poder entrar a l'aula. Anys després vaig buscar ajuda, em van ajudar i ara estic perfectament bé. Ara només m'agrada el cava.